Bé, al final la senyora portaveu tampoc contesta res del que nosaltres plantegem. És a dir, si vostès ja tenien una ordenança a aprovar, explique'ns per què abans la policia no controlava i ara controla. Perquè la policia va sempre en cotxe i ara va a peu i demana les xapes. Però des de l'any 95 no ha hagut mai ninguna voluntat d'aplicar l'ordenança de tinença d'animals i de multar absolutament a ningú. Per tant, el que queda demostrat dels escassos mesos d'entrada en vigor de la present ordenança és que quan hi ha voluntat política se fa i quan no hi ha voluntat política no se fa. Era una qüestió que crec que preocupava a tota la ciutadania, la gran quantitat de brutícia que existia a la ciutat, crec que en això estem tots d'acord, però durant els darrers 20 anys no ha hagut cap voluntat de que això desapareguera. Cap ordre, cap control per part de la policia, cap zona per a oci d'animals, cap. En els darrers 20 anys, cap. I aquesta necessitat existia, és a dir, existia la brutícia a la ciutat, existien els excrements per la ciutat, tots, de vegades quan passegem per xat hi van de botar excrements d'animals, tots, però durant els darrers 20 anys no s'ha enviat a cap policia a fer control, no s'ha fet cap zona i ara de sobte feia falta. Pot ser feia falta o pot ser algú havia trobat una manera de fer un negoci rentable en este tema. Pot ser això era la solució. I ara, clar, se'ns ven com en totes les bondats del món la gran quantitat de gent que s'ha censat i al final s'han censat els mateixos que ja complien la normativa. I vostès saben, i així ens ho han dit, que existeix un nombre pràcticament del doble de gossos no censats. Doncs vostès manegen xifres diferents segons en qui parlen, però n'hi ha possiblement el doble d'animals sense censar. Però per al cas és el mateix. Realment es tenia voluntat d'acabar amb això? No es tenia voluntat, però els ha paregut que, com he dit abans, com que ja no tenen idees ni programa electoral ni res, si se'ls ocorreix una idea d'estes, la fan i així d'alguna manera han de demostrar que fan alguna cosa perquè des que has començat aquesta legislatura ni programa, ni projectes, ni inversions.